John Hughes, director i escriptor de pel·lícules com Solo en casa o Mejor solo que mal acompañado, va morir ahir a l'edat de 59 anys víctima d'una parada cardíaca. Hughes va ser un dels cineastes més influents a la dècada dels 80, descobrint grans actors de Hollywood com Matthew Broderick, i se'l va considerar el pare de les comèdies sentimentals. Les seves comèdies van ser més valorades als Estats Units que a Europa, convertint-se així en un director de culte amb la pel·lícula El Club de los Cinco. A principis dels 90 es va centrar més en el guionatge i producció de pel·lícules com Solo en casa, Flaver o Beethoven. Pel que fa a la cartellera, aquesta setmana arriba a la gran pantalla la comèdia Mi vida en ruïnes, protagonitzada per l'actriu Mia Bardalos, coneguda pel film Mi gran boda griega. Ens explica les aventures que viuran una guia turística i el seu esbojarrat grup de turistes. Per altra banda, el punt d'acció el posa la nova pel·lícula del director de La mòmia, Stephen Sommers, amb G. Joe. Molts recordareu els G. Joe, ja que eren joguets d'acció creats l'any 1964. Ara fan el salt a la gran pantalla i hauran d'unir forces per enfrontar-se a un poderós malfactor.